connectem amb el nostre company Víctor Montecino de Canal Terres de l'Ebre, que crec, si no passa res, que ha quedat amb el Xavi Abril del Parc Natural del Delta. Bon dia. Hola, bon dia i ben trobats. Doncs el tema d'avui sembla ser que és com és aquesta convivència entre bicis i cotxes. I jo, estava esperant aquí al que volia entrevistar per parlar del tema, però encara no ha arribat. Mira, sí, ja està arribant per aquí. Bones! Bueno, què passa? Què és este retard? Home, ens ha tocat batallar una miqueta en els vehicles, però ja estem aquí, finalment. Bueno, perquè precisament avui en dia sembla ser que costa bastant poder conviure els ciclistes amb els vehicles motoritzats. Sí, de fet, d'uns anys cap aquí estem parlant del desenvolupament de les grans ciutats, anys 60 cap aquí, doncs els vehicles, els cotxes han desplaçat a les bicicletes i també als peatons. Ara cal fer una reflexió de dotar d'infraestructures i de seguretat a les bicicletes, sobretot a nivell urbà. Perquè a nivell d'oci sembla, almenys aquí a les Terres de l'Ebre, tenim una bona infraestructura, el que és, per exemple, amb la Via Verda. És així mateix. Les Terres de l'Ebre tenim molta varietat de rutes ciclistes, des de la Via Verda de la Terra Alta i del Baix Ebre, i també tots els carrils bici que ofereix el Delta de l'Ebre. Aquesta infraestructura permet a les famílies gaudir de cap de setmana, de ponts, de festes, i sobretot en funció del nivell físic que tingui cada persona, modular el recorregut segons els seus interessos. I el paisatge acompanya, des de les muntanyes dels ports i la Terra Alta fins a les planes de zones humides del Delta de l'Ebre. I més per al dia a dia, què es podria fer? Perquè, evidentment, com has dit, és difícil conviure amb els cotxes. Les ciutats, els pobles, encara que estiguis en pobles menudets i això, no estan preparats perquè les bicicletes circulin en seguretat. S'està fent algun esforç en algun pla de mobilitat i alguna petita infraestructura dins dels pobles, però caldria reforçar això, que recuperar l'espai que tenien les bicicletes. Jo recordo que quan era minut anava a escola en bicicleta, tota la vida he anat, i ara tinc un crió de 7 anys i no m'imagino que vaig tot sol a l'escola en bicicleta, per mala sort. Perfecte, doncs moltes gràcies. Si vols continuar cap allà on vaigues. Sí, continuaré. I, jo me quedo aquí i me quedo en aquesta idea de... Vosaltres anàveu a bici quan éreu joves, deixaríeu ara que els vostres fills hi anessin? I a vegades no només en bici, sinó inclús caminant pot ser un perill. Gràcies, Víctor. Ens ha fet aquesta pregunta.